¿Qué tienen en común Max Aub, Antonio Machado, Joan Fuster, Camilo José Cela o la Universidad de Cambridge? Tots han vist publicades algunes de les seues obres gràcies a una mateixa família d'impressors. Quatre generacions han mantingut viu el negoci del llibre unit a una impremta, que va començar a funcionar amb el nom de Tipografia Moderna a finals del segle XIX, així mateix, en aquest edifici situat en ple centre de València. Més de 100 anys després, la tradició familiar continua, ara amb el nom d'Artes Gràfiques Soler, situada al barri històric de Campanar, a la ciutat de València també. Una història de llibres a cavall entre tres segles, que encara no s'acaba d'escriure. És molt difícil trobar una impremta a hores d'ara en què la tecnologia ha variat molt, estiga durant més de 100 anys i que continuï. Probablement és la impremta valenciana més influent del segle XX. Podemos confirmar absolutament. Totalmente. Que aquí és on empezó. Totalmente, en 1899. Vicente, ¿puedes venir a ver el color del fondo de la cubierta de Mito Historia? Que no me aclaro. Any 2019. A l'empresa Artes Gràfiques Soler preparen una nova publicació. Tres germans, Vicente, Javier i Guillermo, continuen actiu, com la quarta generació d'una mateixa família que va començar a dedicar-se a l'edició i la impressió de llibres al final del segle XIX. Gràfiques Soler, el seu prestigi no va ser només en el XIX o en la primera meitat del segle XX. El seu prestigi va continuar perquè tenia dos vessants molt importants dins del món de tota indústria, concretament de la indústria tipogràfica, que era una maquinària, o sigui, uns mitjans tècnics molt adequats i un personal fantàstic. Per exemple, cal recordar que Manolo Soler, el fill de don Manuel Soler, que s'ha jubilat fa poc, era un magnífic corrector, tant en castellà com en valencià com en anglès. L'any 64, mon pare decidís que me'n vaig a Londres a estudiar en el London College of Printing un curs de direcció en arts gràfiques, que en aquell moment en Espanya no n'hi havia res. La relación de Valencia con la tipografía es a partir del año 1470. En 1450 es cuando Gutenberg inventa la tipografía móvil, que es el tipo de letra, y adapta este invento ya inspirado en otra máquina para poder continuar haciendo los libros con estas tipografías móviles. Llegaría a Valencia alrededor de 1470 y el primer libro que tenemos compuesto con estas máquinas es del año 1474, que se publica aquí en Valencia con el título de Trobes e Jaors de la Verge María. La tradició impressora de la família Soler comença a partir de la vida inquieta de Miquel Gimeno Puchades, un autodidacte curiós amb orígens al barri de Campanar de València. Mi bisabuelo, Miguel Gimeno, nació aquí, parece ser, porque antes, cuando se publicaban los libros, él era poeta y las cuatro publicaciones que tiene ponía originario de Campanar. Fil de Campanar. Fil de Campanar, exacto, sí. Fil de Campanar. Miquel Gimeno participa com a combatent en l'última guerra carlina, en el bàndol dels perdedors. En acabar el conflicte, l'any 1876, decideix fugir de València. Miquel Gimeno s'havia tingut que exiliar perquè ell era carlí en la darrera guerra carlina, se'n va a França, sembla que allí aprèn tot el tema de com imprimir i se'n torna. I quan se'n torna ja comença a treballar en impremtes. Al final del segle XIX s'associa amb Leopoldo Trenor Palavicino i Luis Giannini per a fundar l'impremta Tipografia Moderna, en un local situat al número 9 del carrer de les Avellanes, molt a prop de l'Arquebisbat de València, un dels seus principals clients. Ahir n'hi ha elements que conflueixen en aquest moment, i és, per una banda, el catolicisme, i fins i tot un altre tema important, i és que la relació de Leopoldo Trenor en lo rap penat és molt important, i Miquel Gimeno també té relació en aquell àmbit des del moment en què ell escriu poemes, escriu dos poemaris, un que és Flors Marcides i un altre és A l'art de la impremta. En esta primera etapa, Tipografia Moderna imprimís diverses publicacions periòdiques i, entre altres coses, obres científiques de l'escriptor Manuel Polo i Peirolón.
El 2019, la planta baixa i el primer pis de l'edifici on estava l'impremta han sigut adquirits per una parella procedent dels Estats Units. L'home és escultor d'origen gallec, Reinaldo López Carrizo. Una de les seues obres s'exposa al Capitoli, seu de la Cambra de Representants i del Senat nord-americans. L'artista s'entusiasma per la història de l'edifici on ara residirà a València. Algo hay que es muy, muy denso, hay una atmósfera muy densa. Entonces, atmósfera densa, tú me has aclarado que era de poetas. Entonces dije, tiene sentido. Entonces ahora, bueno, voy a tratar de no solo cuidarlo, sino mejorarlo y ya no va a ser una imprenta, pero va a ser un recuerdo. Als anys 30 es fa càrrec de tipografia moderna Manuel Soler, que es casa amb la filla del primer propietari, Miquel Gimeno. Un dels clients d'esta època és l'escriptor, dramaturg i polític Max Aub, que veiem en unes imatges inèdites gravades al Port de València i que ens ha cedit en exclusiva la família Dicenta Martínez. Max Aub, aunque nació en París, se trasladó desde los 11 años a vivir a la ciudad de Valencia con sus padres. Allí pues fue al Instituto Luis Vives, donde hace el bachillerato, y sus primeras obras que publica sobre los años 30 son en la tipografía moderna. Fábula Verde tiene dibujos de Genaro La Huerta y Pedro de Valencia, pero incluye los dibujos del botánico Cabanilles. Para el poemario A y también un proyecto de estructura nacional para un teatro que le presenta a Manuel Azaña. La Guerra Civil fa que el govern es trasllade a València, convertida en capital de la República. L'impremta del Soler, com la resta de la ciutat, difon les publicacions oficials que genera el govern legítim. El local de tipografia moderna estava dins el centre neuràlgic de la vida política, molt a prop de les seus institucionals i dels punts de reunió d'intel·lectuals, com ara la Casa de la Cultura, instal·lada en un hotel del carrer de la Pau. Se hacían tertulias por la tarde. Sí, y Aldolaguirre, ¿no? Aldolaguirre. Manuel Aldolaguirre, que además va a vendre la piel, los tipos de letra, sí. Y se van a renovar. O sea, que la guerra dins de tot va a ser una desgracia, naturalmente, pero para la imprenta va a suposar una serie de contactes, sí, que a la llarga va a redundar en beneficios de la propia imprenta. Por ejemplo, el León Felipe, por supuesto, per descomptat, Rafael Pérez Contel, que además era el interventor, porque la imprenta va a ser intervinguda y militarizada. Tots els intel·lectuals espanyols que se refugien en València, Antonio Machado, Aldolaguirre, Octavio Paz, bueno, espanyols o estrangers, el mateix Neruda, el Juan Chabás, tots treballen a la impremta valenciana confeccionant o muntant o corregint els seus llibres. Molta gent recorda tipografia moderna perquè és la impremta, diguem-ne, del Congrés d'Intel·lectuals. Així venen tots els intel·lectuals més importants d'Europa, d'Amèrica, de tot el món, venen a València recolzant la lluita de la República contra el feixisme. Antonio Machado tenia moltes dificultats per a caminar, per a viatjar, per a poder anar a València. Aleshores, a l'hora d'editar la revista Hora d'Espanya, ell no anava a revisar la impremta, sinó que li portaven la galerada ací a Rocafort. Tant és així que algun familiar, algun xiquet de la impremta, li portava en bicicleta, venia ací a Rocafort. I clar, les proves de lo que escrivia, el pare agafava la bicicleta i se n'anava allí, se passava allí una bona estona, bueno, pues no sé, això s'ha contat quantitat de vegades, no? Bueno, Villa Amparo està present en l'obra d'Antonio Machado durant aquesta època. Molts dels poemes que Antonio Machado escriu estan signats com Rocafort, en altres concretament estan signats o estan datats com Villa Amparo, inclús n'hi ha un poema que es diu Amanecer en València, en el que exactament com a subtítol porta el nom des d'una torre. És la torre de la casa. Tipografia moderna apareix en una novel·la de Max Aub, que és Campo de los Almendros. ¿Cómo que qué voy a hacer?
Ya te lo dije, ir a Cox. Pensaba ir a Valencia, a ver a los Soler. Los Soler, la tipografía moderna. Ya debe estar listo El hombre acecha. Ahora sí, listo para sentencia. El último libro de Miguel Hernández, en el cual él controla la edición, es aquel del que publica, el que imprimeix tipografía moderna, El hombre acecha. El hombre acecha és també l'últim llibre que publica la impremta al final de la Guerra Civil. Després del conflicte, funden l'editorial Castàlia, que destaca per la qualitat de les seues publicacions i l'elecció d'autors de tots els àmbits, fins i tot obres difícils de trobar durant el règim franquista. L'editorial Albatros, també unida a la família Soler, segueix el mateix camí. Tots els grans llibres de grans escriptors valencians, des de Fuster a Juan Gil Albert, tots, normalment, quan volies una cosa de qualitat, recorries i recorrisses a Gràfica Soler perquè continua sent un referent dins del món de la impremta. Jo conec a Joan Fuster, entonces, un home realment volcat sobre la idea del valencianisme, però curiosament, molt pragmàtic, també. Molt pràctic, en un sentit molt pràctic d'edicions. Ell no volia ficar-se en coses que no tingueren moviment. Manuel Sánchez Guarner, que sobretot van tindre una relació molt llarga per l'obra La ciutat de València. Que la curiositat era, clar, alguns deien que quedava un poc, però és que ell mateix havia d'anar per ahí fent les fotos, perquè no n'hi havia mitjos. Jo recordo Enric Valor, un personatge realment educat, correcte. Valencians també, pues Juan Gil Albert, també lo recuerdo. Bueno, y Camilo José Cela. Han pasado. Tengo una anécdota de él. A ver. Cuando está la imprenta, me llama el papá. Javi, baja un momento. Bajo, que el señor Cela quiere un cortado. Hombre. Me toca irme al bar. Recojo el cortado y cuando viene dice, no lo quiero, quiero café con leche. Digo, la madre... No solament és important a nivell de valencià i a nivell espanyol, sinó fins i tot, encara actualment, la hereva de tipografia moderna, que és Gràfica Soler, està imprimint llibres per Anglaterra, però llibres de qualitat, llibres per Oxford o per Cambridge o per altres universitats importants angleses. Es como la crisis que tiene, vamos, perenne el libro. Se junta la crisis financiera, económica, y claro, pues vas un poco con el pie cambiado. Vamos abriendo líneas nuevas, series nuevas, colecciones nuevas. Nos centramos fundamentalmente en Estados Unidos. Sí, porque teníamos una relación, porque feíamos treballs, unes publicacions d'estudis hispànics molt emblemàtics allí, que van ser pues, la revista Hispanòfila. Sí. I a través d'aquesta, autors que volien publicar en Espanya, ens diuen, oi, per què no fem una col·lecció o col·leccions d'estudis hispànics? La Universitat de Carolina del Norte, la Universitat del Norte de Texas, també, la de Maryland, hemos trabajado. De Nueva York, també. La de Columbia University. Està la casa. El programa Punt Docs ha aconseguit que els germans Soler visiten el lloc on va començar tot. Tres d'ells no han estat mai al primer local que va tindre l'impremta. Un d'ells, Manolo, fa 6 dècades que no ha tornat. Ara, gràcies als actuals propietaris, el cercle es tanca. Encantado. Te gusto. Encantado. Cuidado con esto. Madre mía. Sí, poner esto para aquí, ¿no? Esto... Esto yo puede creo ser... que aquí han puesto una pared nueva. Bueno, aquí... Probablemente. Esto es lo que hay. Y por ahí es donde yo recuerdo que había un patio de luces, por la parte izquierda, que me parece que está. Sí. Sí. A mano izquierda es donde estaban los despachos. Ajá. Y por lo tanto, las tertulias aquellas que hacían en los años 30, precisamente. Según me contaron, claro, según me contaron. Y ahí se reunían para redactar Hora de España, sobre todo Hora de España les aglutinaba. Ahí es donde se conocieron Luis Cernuda y Octavio Paz. Exactamente. O sea, que podemos pues sí. Decir como Napoleón, ¿no? Sí. 120 años nos contemplan. Nos contemplan, sí. 120 años.
Pues, las pirámides. Pero la verdad es que es muy emocionante. Sí. Y hay cosas que yo, claro, se me hace, es que me casi que las recuerdo tal cual. O sea, que eres depositario de un legado importante. Sí, ¿no? Sí, bueno, depositario, cuidador. Cuidador, nada más. Voy a hacer mi taller, porque voy a seguir trabajando. Y luego la parte de delante va a ser un patio, un jardín, con esculturas. Y ahora ya tengo otra cosa, pues voy a tener que poder poner poemas escritos en piedra en las paredes para y una historia un poco de la del patio poetas, que ese es el nombre que le voy a poner. Entre la abundant documentació que conserva en el Soler, descobrim una nota manuscrita de Jacinto Benavente del 1938, que fins ara no havia vist la llum. El Premi Nobel hi parla dels llibres com un aliment de l'esperit. Una dieta d'autor sana en cultura, servida gràcies al treball d'impremtes com Tipografia Moderna, que han ajudat a conservar al llarg dels segles la memòria de les lletres.